Catarroja acull la presentació del projecte de recuperació d'una partitura de la mítica banda El Empastre. La música d'esta banda, nascuda al 1915 i desapareguda l'any 2000, tornarà a sonar en la localitat de l'Horta Sud gràcies a la col·laboració entre el Consistori, el Conservatori José Manuel Izquierdo i Fòrum Catarroja. El projecte va començar ara fa un any quan, gràcies a les investigacions de Nacho Oliver, moderador del grup Monument a la banda El Empastre, es va localitzar este pas doble de 1932, perdut durant la Guerra Civil Espanyola i recuperat als anys 40. La partitura va passar a mans de Juan Artola, coordinador de la comissió Un tall d'empastradors del Fòrum Catarroja, nascuda el 2015 per a commemorar el centenari fundacional d'esta banda. Caminàvem paral·lelament entre els amics que volen un monument a la banda de l'Empastre i la comissió Un tall d'empastradors. Hi ha hagut un moment en què ha hagut una intersecció, perquè les persones que formen el grup d'amics varen vindre a nosaltres, personalment a mi, Juan, mira, això és el que hem trobat, això és el que hem vist, no sabem el que és, perquè ells no havien accedit, no s'havien pogut accedir a la Biblioteca Nacional Espanyola. Tu, això, sí, m'ha encantat, a mi em va enamorar en seguida, perquè tot allò que diga Empastre, a mi ja me va, a mi ja me posa en marxa. Finalment, el Conservatori de Catarroja va delegar l'arranjament per a banda en Omar Sala, que ha creat una peça que serà interpretada per l'alumnat del Conservatori el dimecres 27 de març. Un procés emocionant en paraules del director i compositor. Però ha sigut un procés molt il·lusionant perquè estem recuperant la memòria musical de Catarroja i de l'Empastre. Així que, mira, t'ho dic en els pèls de punta perquè simplement per pensar ja com serà el pròxim dia, després de tanta feina de recuperació de la tipografia dels anys 30, la música de l'Empastre, estic superemocionat, jo crec que serà algo molt xulo. Des del consistori insisteixen en la rellevància d'una iniciativa que recupera el llegat d'una agrupació musical definida com a còmica i taurina que va traspassar les nostres fronteres. Així ho explicava la regidora de Cultura de Catarroja, Dolors Jimeno. Per a l'Ajuntament de Catarroja sempre és un plaer poder recuperar la memòria històrica del nostre poble, en aquest cas de la banda còmica L'Empastre, que és una banda molt coneguda, no sols en Catarroja, sinó jo te diria que a nivell internacional, perquè en el seu moment van viatjar als països del sud d'Amèrica i van ser molt, molt famosos, però que les noves generacions no coneixen. I era una banda de músics del poble, de gent que pertanyia en el seu moment a la banda de música i que van fer un paper essencial per la música del nostre poble i per anar molt més enllà de les nostres fronteres. Totes les entitats involucrades en el projecte assenyalen el caràcter intergeneracional de la iniciativa, que permetrà als músics més joves conèixer esta mítica banda de l'Empastre.